Companys, amics tots, gràcies per la vostra presència. Bona nit. Avui aquesta conferència té un caire molt especial. Li té perquè és voluntat expressa de la nostra presidenta, de la senyora Jacqueline Prader, que la temàtica d'avui es desenvolupi per la persona que tenim aquí al costat. I la raó és ben simple. La nostra presidenta, fa un any i mig aproximadament, va patir un episodi d'ictus del qual s'ha refet perfectament, però sobretot gràcies a un factor que va ser fonamental, que va ser la capacitat immediata de poder aplicar un tractament. El temps corre en contra de la salut en l'ictus, de manera brutal, a més. Veurem, ens ho explicarà en detall el nostre convidat. L'ictus és una de les 3 malalties més letals del món, amb el càncer i les malalties cardiovasculars. L'ictus afecta a prop de 17 milions de persones en tot el món. Una de cada 6 persones, al llarg de la seva vida, patirà un ictus. No vull ser tremendista, però si a Andorra som 70.000 persones, feu números. Aproximadament 11.000 al llarg de la seva vida patiran un ictus, en menor o en major grau. I l'ictus és, això sí, aquí és el número 1, és el principal causant de discapacitats. I, és més, el 45% de les persones que pateixen un ictus molt probablement quedaran amb alguna seqüela i alguna discapacitat. El control dels factors de risc, els hàbits de vida saludable, l'exercici físic o la detecció, com ens explicarà després, a temps d'una arrítmia cardíaca, poden evitar la seva aparició. L'ictus té un inici sobtat i és vital actuar el més ràpidament possible, com hem dit. El malalt sovint no pot donar l'alerta i és per això és important el reconeixement dels símptomes i signes d'ictus per part, en general, de la població. Aquesta és l'arrel i el sentit d'aquesta conferència per voluntat expressa de la nostra presidenta, la senyora Jacqueline Prader. Aquest reconeixement dels símptomes i signes de l'ictus ràpid per part de qualsevol persona que tinguem a prop, perquè nosaltres no ens n'adonarem. Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres el doctor Antoni Dávalos, que s'ha format en neurologia a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona i es va classificar com a neuròleg en l'any 1984, obtenint el seu doctorat en l'any 1985. De 1986 a 2004 va desenvolupar la seva activitat professional com a cap del Departament de Neurologia i director científic a l'Hospital Dr. Josep Trueta de Girona. Des d'octubre del 2004 és el director del Departament de Neurociències a l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol de Barcelona. És director clínic del programa de carrera als hospitals públics, a l'Institut Català de la Salut a Catalunya, i professor de Medicina, específicament de Neurologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. El doctor Dávalos ha exercit com a secretari de la Societat Espanyola de Neurologia. L'any 2003 va ser elegit membre de l'Associació Americana de Neurologia pel seu treball en l'estudi de les malalties cerebrovasculars. El 2005 va rebre el Premi a l'Excel·lència en la Investigació de l'Escola Catalana de Metges. El 2010 el Premi Pioners i el 2014 el Premi a la millor trajectòria d'investigació de l'Institut Català de la Salut. La seva investigació clínica s'ha centrat en la fase aguda de l'accident cerebrovascular. Ha publicat més de 250 articles originals sobre les malalties cerebrovasculars en revistes internacionals. El doctor Dávalos és editor associat de l'International Neurology i membre del Consell Editorial de Stroke i de International Journal of Stroke. Ha estat investigador principal o membre del comitè de direcció en una sèrie d'assajos de medicaments en l'accident vascular cerebral agut. És coinvestigador principal de l'assaig clínic Rebescat, recentment acabat. Bé, com veieu, és un autèntic privilegi per tots nosaltres tindre'l i disposar dels seus coneixements i de la seva ciència perquè ens il·lustri amb quelcom que ens pot ser i que, de fet, ens és en el dia a dia
molt proper i que a nivell de la nostra població segur que tots coneixem persones que han estat afectades per aquesta malaltia. Jo no vull deixar passar l'oportunitat per, encara que no es present aquí, donar les gràcies al que fou fins fa poc director gerent de l'Institut Català de la Salut, el senyor Pere Soler, que és qui ens ha posat en contacte amb el doctor Antoni Dávalos. Bon amic meu i bon amic també del doctor Dávalos. Bé, us deixo amb ell. Doctor Dávalos, estem per vostè. Moltíssimes gràcies, senyor Manzano, per aquesta presentació que segur que no mereixo amb la magnitud que l'heu expressada. I el meu agraïment també a la Fundació Prader i a la senyora Jacqueline Prader per haver-me convidat. He pogut parlar una bona estona amb ella i sentir el que és la vivència que tenen aquests malalts quan pateixen un ictus i sobre aspectes divulgatius que crec que poden ser de l'interès de tots vostès en parlaré a continuació. Baixaré a baix. Si me posen la presentació, sisplau. La presentació serà per recolzar una miqueta el que els diré, però evidentment no estic en un foro científic i per tant el que faré és una conferència, espero que divulgativa, que sigui de l'interès de tots vostès. Si en algun moment volen, me poden interrompre, me poden demanar un aclariment sobre qualsevol dels aspectes que els hi comenti. Com deia també el doctor Manzano, la malaltia vascular cerebral té una càrrega importantíssima a tot el món. Aquest mapa representa amb colors la magnitud del problema. Quan, per exemple, veiem en verd, que seria la zona que ens correspon al nostre entorn, que aproximadament pateixen aquesta malaltia anualment unes 120 o 130 persones per cada 100.000 habitants. Anualment. I el més important, com poden veure, és que entre l'any 1990 i l'any 2010, en aquests 20 anys de durada, pràcticament els colors no s'han modificat. I això és perquè hem avançat molt amb el tractament d'aquesta malaltia, amb la prevenció d'aquesta malaltia, però també, sortosament, hem avançat molt amb el control general de l'estat de salut de la nostra població, i cada vegada la nostra població és més gran. I amb la mesura que augmenta l'edat de la nostra població, algunes malalties neurològiques, com l'ictus o com la demència, són més prevalents, són més freqüents. Aquesta és la raó per la qual els colors no canvien, però sí que han canviat radicalment el pronòstic dels malalts i els avenços en el seu tractament i en la seva prevenció. Com dèiem abans, aproximadament moren una tercera part dels 17 milions de persones a tot el món que cada any tenen un ictus. Altres xifres ja les ha donat el doctor Manzano abans i per tant no vull insistir, però sí que em començaré aquesta xerrada explicant una miqueta de què estem parlant. Tots vostès estan en aquest moment familiaritzats amb el terme ictus. Deia abans que hem tingut els neuròlegs una especial dedicació a canviar un grup de paraules que segurament vostès coneixien abans. Segur que havien sentit alguna vegada la paraula feridura, derrame, paralís, hemiplegia, un munt de paraules que l'únic que feien era confondre la nostra població. I per aquesta raó hem intentat, igual que han fet els americans, els anglosaxons, parlar d'una única paraula, ictus, perquè aquesta paraula, de fet, representa totes les altres. Perquè al final, les manifestacions clíniques dels malalts que tenen un ictus són les mateixes. Bé sigui un infart, com ara els hi explicaré, o bé sigui una hemorràgia cerebral. Ictus, perquè els símptomes són sempre els mateixos i, per tant, davant de la sospita d'un ictus, en parlarem de què s'ha de fer. Bé, perquè tinguin una idea clara i senzilla de la magnitud del problema i de què estem parlant, parlem d'infart cerebral quan hi ha una obstrucció d'una artèria, habitualment per un coàgul, que provoca
que en una determinada zona del cervell no arribi la sang. La sang és necessària per al metabolisme normal de les neurones i, a més, el cervell rep la major part de la sang del cos, perquè és afortunadament l'òrgan que tenim amb més activitat. El ronyó, el fetge, el pàncreas reben menys quantitat de sang que el cervell. I el cervell necessita del sucre, de l'oxigen, de determinats nutrients que venen a través del torrent sanguini. I quan hi ha una obstrucció d'una artèria, es provoca una mort de les cèl·lules cerebrals, el que diguem un infart cerebral, que és el mateix que succeiria quan en una artèria del cor, en una artèria coronària, hi ha una obstrucció, hi ha un infart, en aquest cas de cor. Pel contrari, quan parlem d'hemorràgia cerebral, el problema és diferent. El problema és degut a que hi ha una ruptura d'una artèria, es trenca i la sang que està en el seu interior el que fa és invadir tot el teixit cerebral i provocar un hematoma, una hemorràgia cerebral. Per tant, el mecanisme és diferent, però el resultat és el mateix, perquè al final el que estem fent és lesionar una àrea del cervell que donarà uns símptomes. D'acord? Aquests símptomes, malauradament, no són reconeguts per la població. Després tornarem a insistir, però l'important és reconèixer aquesta simptomatologia. Després us explicaré una mica com s'han de reconèixer aquests símptomes, però per als neuròlegs, per als experts en aquesta malaltia, tots els símptomes són insuficients per permetre a nosaltres saber si estem davant d'un infart, d'una obstrucció arterial o si estem davant d'una ruptura d'una artèria, d'una hemorràgia. Dic malauradament, perquè si fossin capaços, només amb els símptomes o amb alguna prova que es pogués fer amb l'ambulància o a casa del malalt, serien capaços de diagnosticar el tipus d'ictus immediatament i en una zona, en una àrea, la del domicili o la del carrer, que ens permetés ja en aquell moment decidir cap a on tenia que anar el malalt. Però malauradament no podem fer-ho. Insisteixo perquè els símptomes són sempre similars. I per tant necessitem fer això. Necessitem fer un TAC craneal. I això només es pot fer en els hospitals. Per tant, no podem començar cap estratègia terapèutica de cara a salvar aquesta lesió, aquest cervell que està lesionat, si primer no fem un TAC. Per tant, el malalt primer ha d'arribar a l'hospital. El TAC és fonamental perquè quan és una hemorràgia ens permet veure això, veiem una taca blanca, jo crec que tothom dels que esteu aquí presents veieu que aquí hi ha una hemorràgia. En canvi, quan es veu negra, com aquí, aquesta rodona, o aquí tota aquesta àrea, això seria un infart petit, això és un infart gros, quan es veu negra vol dir infart. És degut a que al no arribar la sang, les cèl·lules canvien la seva densitat i es tornen més negres. En canvi, la sang es veu blanca. Si quan veieu un malalt ja té una lesió així de negra, malament. Vol dir que no ho hem fet bé. Perquè el que ens interessa és veure que no hi ha una hemorràgia, però veure encara que aquest TAC és normal. Què voldria dir això? Voldrà dir que aquell malalt, encara que hagi fet una obstrucció de l'artèria, encara no ha desenvolupat els canvis en el seu cervell que condicionen la mort irreversible d'aquestes neurones. Per tant, aquesta imatge us la poso perquè veieu la diferència, però el més habitual és que veiem una radiografia normal en el cas d'un infart quan el malalt sortosament arriba aviat a l'hospital. Per què es produeixen aquestes hemorràgies? Després en parlarem de per què es produeixen els infarts. Fonamentalment n'hi ha dues causes, n'hi ha moltes, però, repeteixo, estem en una conferència divulgativa. La primera causa, que és la causa de més del 60% de les hemorràgies cerebrals, quan no són traumàtiques, clar, si és un malalt que ha tingut un accident de circulació i ha tingut un traumatisme craneal, pot tenir una hemorràgia traumàtica, però no estem parlant d'això, estem parlant d'hemorràgies espontànies. La causa més freqüent és la hipertensió. No sé quants de vostès són hipertensos, però els que siguin hipertensos, sisplau,
tractin la pressió, controlin la pressió, que hauria d'estar per sota de 140 mil·límetres de mercuri de màxima i per sota de 90 de mínima. Si no la tenen ben controlada, no dic que tinguin que desenvolupar una hemorràgia cerebral, però sí que tenen un risc que és 4 o 5 vegades més alt que aquelles persones que no tenen hipertensió. Bé, amb gent gran hi ha una altra causa. Quan dic gent gran em refereixo a gent per sobre dels 80 anys. L'esperança de vida que tenim és d'uns 80-82 a les dones, 79-80 en els homes, per tant estaríem parlant ja de l'última etapa de la nostra vida. Per sobre d'aquesta edat, les artèries del cervell, en moltes ocasions, es degeneren. Tot es degenera amb l'edat, això tots ho sabem. Però en les artèries del cervell apareix el dipòsit d'una substància que es diu amiloide. Aquesta és la mateixa substància que es deposita a les neurones en les persones que tenen malaltia d'Alzheimer. I què passa? Que moltes de les persones que poden tenir una demència subtil, lleu o greu, tenen també aquest dipòsit d'amiloide en les artèries. Aquesta diapositiva que ensenya aquestes rodones són els vasos amb el dipòsit d'amiloide i aquestes manxes, aquestes taques, són el dipòsit d'amiloide en les cèl·lules del cervell. Per tant, va junt. I sabem que aquesta degeneració de les artèries per al dipòsit d'amiloide és la causa fonamental en persones grans d'hemorràgies cerebrals quan no hi ha hipertensió. Bé, hem parlat d'hemorràgia, però hem parlat d'infart. Quines són les causes de l'infart? La primera causa de l'infart cerebral és l'embòlia. Què vol dir l'embòlia? L'embòlia vol dir que un coàgul que s'ha format en alguna part del cos arriba al cervell i obstrueix una artèria cerebral. Imaginin vostès que tenen un arbre, al seu jardí, o on sigui, al bosc. Aquest arbre té un tronc que és gran, però progressivament van sortint branques més primes fins que arribem a les branques més distals. La circulació del cervell està planificada d'una manera semblant, encara que afortunadament tenim algun pont entre les branques perquè si es tapa per un lloc pugui arribar la sang per un altre, si no malament aniríem. Però això fa que, depenent del tamany del coàgul, aquest coàgul pugui impactar al final del tronc, si és un coàgul enorme, pugui impactar ja amb una branca una mica més cap allà, o pugui impactar, si és petit, amb una branca ja molt distal. Què vull dir amb això? El que vull dir és que la magnitud d'aquests èmbols, d'aquests coàguls, és el que ens donarà la magnitud del teixit cerebral que finalment acabarà morint-se, acabarà infartant-se. I, per tant, tindrem ictus de molta gravetat o altres de menys gravetat, depenent, evidentment, del tamany d'aquest coàgul. A on es formen aquests coàguls que després provoquen les embòlies? Es formen fonamentalment a dos llocs. El primer són les artèries del coll. Això és una radiografia d'una artèria del coll que, com podeu veure, aquí hi ha un estretxament i aquest estretxament està produït perquè en aquest tros d'aquí que no veiem, perquè no passa el contraste, s'estaria formant això, és a dir, una placa de colesterol, una placa d'aterosclerosis dura, inflamada, i que en alguna situació pot acabar fracturant-se, es pot trencar. I quan es trenca, el que succeeix és que apareix un hematoma, un coàgul, dintre d'aquesta placa. Això pot condicionar dos aspectes. Una, que hi hagi un creixement ràpid d'aquesta placa per al coàgul i que bloquegi totalment l'arribada de sang al cervell. En aquests casos són, evidentment, molt greus, perquè estem parlant d'una artèria del coll, de l'artèria caròtida, i per tant deixaríem pràcticament tot un hemisferi cerebral sense sang. O bé pot ser que aquest coàgul es trenqui, surti un tros, i depenent del tamany d'aquest coàgul, doni el que dèiem abans, una obstrucció d'una branca més grossa o més prima en el cervell. Això és el que es diu una embòlia
des de l'artèria caròtida arterial a una altra artèria del cervell. Però hi ha una segona causa també molt important, que són les malalties del cor. En el cor poden haver-hi moltes malalties, no vull entrar, però la primera, la més freqüent, la que ocasiona la major part de les embòlies que venen del cor, és una arrítmia cardíaca que diguem fibrilació auricular. Aquesta arrítmia cardíaca que els ensenyo aquí, doncs com veuen, això són els batecs del cor, són totalment irregulars. Nosaltres tenim uns batecs que van seguint un ritme i la distància que hi ha entre un batec i l'altre batec és sempre la mateixa i aquí, com podeu veure, o com poden veure, es va modificant. Aquesta arrítmia en el cor el que provoca és que aquest cor no tingui una contracció rítmica i que tremoli, per dir-ho d'alguna manera. Clar, si aquest cor tremola i no es contreu amb força, hi ha una gran part de sang dintre d'aquest cor que es remansa i, per tant, pot coagular, pot formar coàguls. Bé, aquesta arrítmia és una causa molt freqüent d'infart cerebral i almenys un 25 o un 30% dels nostres malalts que fan un infart cerebral tenen una arrítmia d'aquest tipus. Com després veurem, si fóssim capaços de detectar aquestes arrítmies, podríem instaurar tractaments per evitar que aquestes persones no desenvolupin en el futur un infart cerebral. Com deia abans, me poden interrompre quan vulguin. Bé, parlem del temps. La senyora Pradera estava molt interessada en que parlés del temps i en què diguéssim si tenim una hora, mitja hora, 20 minuts, 3 hores, 6 hores. Tenim el mínim possible. Si fossin capaços, imaginin vostès, de que quan un malalt té una obstrucció d'una artèria, al cap de 2 minuts li poguéssim obrir l'artèria, els salvaríem a tots els malalts. No donaríem temps a que cap de les cèl·lules del cervell es morís. Però què és el que passa en el cervell? El que passa en el cervell és que quan nosaltres tenim una obstrucció d'una artèria, aquí podeu veure, no cal que us expliqui el que és, però aquí veieu una artèria principal i aquí veieu l'altra que està obstruïda. En aquell moment en què s'obstrueix l'artèria, inicialment ja hi ha una zona del cervell, una zona petita, la que veiem aquí negra, la zona més central, que ràpidament mor. És aquella zona del cervell en la qual la quantitat de sang que li arriba és 0, res. Però afortunadament al voltant d'aquesta zona central, la sang pot arribar al cervell a través d'altres ponts. Arriba en menor quantitat, però arriba. I què és el que passa? Que això permet que al voltant d'aquesta zona que ja estaria negra, que seria la que aquí veiem blanc, hi hagués tota una altra zona al voltant, que seria tota aquesta que veiem aquí blanquinosa, això és una ressonància magnètica, que té menys sang de la normal, però en té. Què passa? Les cèl·lules, quan reben menys sang, tenen una capacitat d'agafar més oxigen del que els hi toca. És com si xuclessin més, no? I llavors això ho fan per intentar sobreviure. I per això, a vegades, 1 hora, 2 hores, 3 hores poden viure. Les més del centre acaben morint-se ràpidament, però les de la periferia poden viure. Ara, clar, si mantenim l'obstrucció de l'artèria, al final arriba a morir-se tot el teixit cerebral. Això és el que vull representar aquí. Fixeu-vos, aquí hem aconseguit, després veurem com, obrir l'artèria, torna a tenir la mateixa branca, que aquí no la vèiem. Amb aquest malalt haguéssim aconseguit que en comptes de fer un infart així de gros, fes un infart més petit, la zona que ja inicialment estava afectada. És a dir, hem salvat cervell. I aquest és un concepte importantíssim. Quan abans actuem, més cervell podrem salvar. I d'aquí la importància del factor temps. Hem d'intentar, en el cas de l'infart cerebral, obrir aquestes artèries l'abans possible. Tornem ara als símptomes. Si el temps és el més important,
si arribar amb el mínim temps possible és cabdal per poder salvar aquest cervell, quines estratègies tenim? Doncs les estratègies que hem tingut fins ara, des de l'any 2000 fins a l'actualitat, han estat intentar, en primer lloc, conscienciar la població de que ictus volia dir temps és cervell, amb campanyes com les que s'han posat en marxa als Estats Units, la campanya FAST o la campanya Ràpid a Catalunya, que Ràpid vol ser una traducció del FAST aplicada a la nostra llengua. Si FAST és face, la F, doncs aquí és riu, perquè un dels símptomes que probablement indica, o quasi amb tota seguretat indica, que aquell malalt té un ictus, és que en un moment determinat, sobtadament, desviï la boca. Nosaltres diem riu, perquè quan riuen desvien la boca, o quan parlen. La A del fast, que ja sabeu que vol dir ràpid en anglès, vol dir arm, braç. Nosaltres li diguem aixeca, és a dir, que és el segon símptoma guia, la impossibilitat d'aixecar un braç o una cama perquè hi ha una pèrdua de força a mitja part del cos. La P, de ràpid, parla, speech, parla, una alteració sobtada de la parla. Els malalts no poden enraonar o no poden comprendre el que se'ls diu. Hi ha més símptomes, però aquests són els 3 més importants. I són els que volem que la gent reconegui. I seria ictus i D, de pressa, insistint novament en la importància de que davant d'aquests símptomes les persones vagin immediatament a un hospital perquè puguem saber d'entrada amb un TAC si es tracta d'una hemorràgia o d'un infart i en el cas que sigui una obstrucció arterial intentar posar la teràpia necessària per obrir aquesta artèria. Bé, des de l'any 2000 o 2002 fins a l'actualitat, en aquests 15 anys de història, hem tingut només un medicament que havia demostrat el seu efecte per obrir les artèries. Aquest medicament es diu trombolisis i s'administra, com veieu aquí, en un frasco per via intravenosa. És una solució que es dona a través de la vena, es dona en una hora i és un medicament, aquest trombolític, que té la capacitat de trencar l'estructura del coàgul, de dissoldre, per dir-ho d'una manera més entenedora, de dissoldre aquest coàgul. I ho aconsegueix. Ho aconsegueix. Però, clar, ho aconsegueix quan el coàgul és petit, quan el coàgul està taponant una d'aquelles artèries més perifèriques que dèiem. Però no quan aquest coàgul és un coàgul gros, que està impactat en el tronc d'aquest arbre que dèiem o d'aquesta branca principal. Punt número 1. Punt número 2. Com és un medicament que trenca els coàguls, els malalts tenen un risc de sagnar. Poden fer hemorràgies també, o cerebrals, o digestives. Per tant, té complicacions, però és un bon medicament. És un bon medicament i que hem utilitzat durant molts anys i continuem utilitzant. Per una raó, perquè es pot donar a qualsevol lloc. Qualsevol lloc me refereixo a un hospital, després de fer un TAC, amb personal que sigui expert en l'administració d'aquest medicament i del diagnòstic, però no requereix alta tecnologia. Aquest medicament s'ha demostrat que és eficaç fins a les 4 hores i mitja des de l'inici dels símptomes. Però això no vol dir que tinguem 4 hores i mitja, perquè si som capaços d'administrar-ho a la primera hora, el malalt multiplicarà per 2 la probabilitat de recuperar-se totalment. Mentre que si l'administrem a cap de 4 hores i mitja, estarem multiplicant per un 30%, no per un 200%. Per tant, penseu que encara que tinguem temps, tot el temps va en contra de la nostra recuperació. Bé, un altre punt d'aquests, un altre problema és que només obrim el 20% de les artèries. Clar, vostès me diran, si un ictus es produeix perquè hi ha una obstrucció arterial i vostè té un medicament que només obre el 20%, o el 25%, què passa amb la resta?
Doncs això, que no van bé, que no van bé. Quins són els que van bé? Doncs aquells que tenen obstruccions d'artèries més petites, perquè els coàguls són més petits i, per tant, aquest medicament arriba a dissoldre'ls. Bé, hem estat 15 anys amb això i amb res més. Què hem fet amb aquests 15 anys? Hem desenvolupat sistemes que diguem el codi ictus per tal que qualsevol persona dintre de la nostra geografia, jo parlo de Catalunya, dintre de Catalunya, li doni l'ictus a on li doni, l'ambulància sàpigui a quin hospital ha de portar aquest malalt, perquè cada àrea de Catalunya té un hospital on hi ha persones que estan capacitades per donar aquest trombolític. I si no hi són, que a vegades no hi són, perquè són hospitals comarcals, són hospitals que els hem dotat de telemedicina, perquè hi ha un neuròleg, una persona de l'equip que jo dirigeixo, que a través de videoconferència, d'un ordinador portàtil que el pot manegar des de casa, des del supermercat, no, però podríem dir que teòricament sí, podria controlar, pot controlar i està controlant una càmera que en el servei d'urgències d'un hospital comarcal està veient si aquell malalt té un ictus o no té un ictus i juntament amb el metge d'urgències d'aquell hospital fa l'exploració i revisa a través del mateix sistema de telemedicina el resultat d'aquest TAC que dèiem que s'ha de saber interpretar perquè si donem un trombolític a una persona que ha fet una hemorràgia probablement el matarem. D'acord? Bé, tot això està molt bé, perquè hem muntat una bona organització, però insisteixo, està molt bé per un percentatge de malalts que són els que responen, però no per tothom. Què fem després de tractar aquest malalt amb el TPA, amb el trombolític? Bé, tractem amb trombolític o no tractem, perquè no tots els malalts tenen criteris per ser tractats amb trombolítics, per exemple, els malalts que estan prenent Sintrom, un anticoagulant, no poden ser tractats amb trombolítics. Doncs els ingressem en unitats, que els diguem unitats d'ictus aguts, que són unitats de cures semicrítiques, que tenen un equip multidisciplinar, tenen tota una sèrie de protocols i de proves d'imatge, d'ecografia Doppler transcraneal, etc., i en la qual estan monitoritzats, no és una UCI perquè no hi ha respiració assistida, però sí que és una unitat de cures semicrítiques, de semi-intensius, on estan monitoritzats entre 48 i 72 hores, 4 o 5 dies a vegades, depenent de la seva estabilitat, i on es controlen una sèrie de variables, com pot ser la glucosa, la temperatura corporal, la tensió arterial, l'alimentació. El que estem intentant és evitar que aquests malalts no facin complicacions mèdiques que puguin agreujar el seu pronòstic. I això funciona, i funciona molt bé. És a dir, que està molt bé donar grans medicaments, però també està bé, i és molt important, que aquelles cures que fem en el dia a dia siguin especialitzades perquè aquests malalts millorin. Us he de comentar que, encara que no és freqüent, hi ha alguns malalts amb un ictus agut que requereixen intervenció quirúrgica. Són els que tenen grans hemorràgies. De totes formes, el benefici de la cirurgia en aquests casos és encara molt discutible, i els que fan grans infarts que provoquen una gran inflamació en el cervell. Quan hi ha un infart molt gran, hi ha molta inflamació, hi ha el que diguem edema cerebral. I clar, heu de pensar que nosaltres tenim un cervell que està dintre del crani, i el crani és una caixa tancada d'os que no pot dilatar-se quan el cervell s'infla. Si l'os es pogués separar, ens inflaria el cap, però això no és possible. Amb la qual cosa, què passa? Que el cervell va cap avall, cap a l'únic forat que tenim, que és el forat occipital, i queda ja apretat, i el malalt entra en coma i es mor com a conseqüència d'això. En aquests casos, que afortunadament no són molts, en els quals tenim un gran infart cerebral, el que fem és una intervenció en la qual hi ha una part important del seu crani. Jo, mig en broma parlo, potser no és el lloc per dir-ho, però ho diré. La tapa de los sesos, els hi traiem aquesta tapa per intentar que el cervell surti, s'expandeixi per allà i que no quedi apretat. I ja una vegada baixat tota la inflamació, veieu aquest cas, és un malalt que se li ha fet una craniotomia, després, evidentment, la pell es tanca, no es deixa el cervell a la intempèrie, vull dir que el que fas és treure l'os i tanques després la pell i deixes el cervell allà que pugui expandir-se
I ja una vegada tot aquest cervell ha tornat a la seva posició, es torna a posar la tapa de crani que hem tret i el malalt torna a tenir una fisonomia normal, la mateixa que tenia abans. Una altra cosa és que aquests grans infarts, malgrat que els hi salvem la vida amb aquesta tècnica, moltes vegades, la majoria de les vegades, queden amb seqüeles importants. I per tant és una decisió que sempre la tractem de manera individual amb la família, perquè a vegades els malalts han expressat la seva voluntat de no quedar discapacitats i llavors, segons cada cas, ens animem a fer això o no. Si algú té una pregunta, després ho parlem. Bé, què ha passat des de l'any passat fins ara? Què ha passat des de l'abril del 2015 a l'abril del 2016? Doncs que ha canviat radicalment el tractament de l'ictus. Radicalment. Vull dir, hi ha en aquest moment una autèntica revolució. I també això, per aquesta raó, m'ha fet una especial il·lusió venir aquí a explicar-la, perquè si no hagués tingut res de nou, doncs home, un no s'il·lusiona tant a l'hora de parlar. Hi ha hagut un canvi radical en el tractament de l'ictus, què és això? Si en aquest moment, i ara us ho ensenyaré, hem trobat, hem investigat i hem confirmat, hem demostrat que en tots aquests casos en els quals el trombo no l'hem pogut dissoldre amb el medicament o que tenien alguna contraindicació per rebre aquest medicament, podem arribar al lloc on està aquest coàgul i amb tècniques de cateterisme, ara us ho explicaré i ho veureu, podem extreure'l, podem treure'l. Clar, aquí ja no estem parlant d'un medicament, estem parlant d'un sistema que atrapa aquest coàgul i el treu, amb la qual cosa la probabilitat que tenim de recanalitzar aquestes artèries és de l'ordre del 80 o 85%, inclús amb alguns estudis superiors. Clar, evidentment, si això som capaços de fer-ho ràpidament, doncs la proporció de malalts que es recupera serà molt més elevada que no pas la que hem tingut fins ara amb el tractament del qual disposàvem fins a l'actualitat. Aquest sistema es diu trombectomia, treure el trombo, i funciona d'aquesta manera. Després us ensenyo un vídeo que ho veureu molt bé. Funciona d'aquesta manera. Fiquem un catèter que s'introdueix a través d'una punció de l'artèria femoral, aquí a la ingle, igual que es fa el cateterisme de les coronàries, si algú de vosaltres se li ha fet o si coneix alguna persona que li hagin fet, però en comptes d'anar al cor nosaltres anem a les artèries del cervell, a dalt. S'ha de ser molt expert per navegar dintre de les artèries del cervell sense que es trenqui cap, perquè són artèries molt primes. Arribem allà i on està el quall despleguem aquesta malla que l'atrapa i després el xuclem i el traiem tot, el quall i la malla. Això té avantatges, perquè com no deixem la malla no hem de deixar el malalt amb doble tractament antiagregant plaquetar, que algú de vosaltres segurament o pren o ha sentit que algú el pren, aspirina més clopidogrel o més el que sigui. Sinó que el malalt no necessita prendre aquests medicaments perquè no deixem aquesta malla, que aquesta malla si la deixéssim té el risc de trombosar-se. Bé, aquí teniu un exemple, un cas en què teniu l'obstrucció de l'artèria. Aquí, quan col·loquem la malla, com ja passa sang i s'omplen totes les artèries que aquí no s'estan omplenant, i després el que fem és treure aquest sistema i l'artèria torna a estar oberta. Si això fossin capaços de fer-ho en la primera hora, des de l'inici dels símptomes, probablement es recuperarien la major part dels malalts. A veure, puc especular, però podrien recuperar-se fins al 80% o més. Però clar, això requereix una sala especialitzada, que és com un quiròfano, que és aquesta, funcionant 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i amb persones molt expertes, com aquesta persona, que és el doctor Castanyo, del meu hospital, que estan fent aquesta tècnica. Per tant, això no està a l'abast de la majoria de la població, ni a Catalunya ni tampoc a la resta del món en aquest moment.
perquè tot just acabem de demostrar que aquesta és la via. Bueno, això serien aquestes branques de l'arbre que dèiem abans. Ara resulta que tenim aquí una artèria a la qual estem pujant un catèter i estem navegant per dintre de l'artèria fins que veieu aquí hi ha el coàgul atrapat, bloquejat aquí, impactat. Atravessem el coàgul, una vegada ja està travessat es puja una funda que també travessa el coàgul. Aquesta funda necessita que primer hi hagi aquest catèter, que li faci una mica de guia. Per això primer fiquem aquest catèter, que és més dur. Després la funda que es tova. Ara traiem el catèter i per dintre de la funda pugem un altre catèter que té la malla a la punta. I el deixem aquí. I ara, quan ja el tenim aquí, traiem la funda. I al treure la funda, aquesta malla que està apretada s'obre. Clar, el primer que fa és que deixa un forat i la sang torna a circular, amb la qual cosa en aquell moment el malalt ja està rebent una altra vegada flux sanguini, perquè ja hem deixat un pas, amb la qual cosa ja podem observar que els símptomes milloren. I després el que fem és que una vegada el coàgul ha quedat atrapat en aquesta malla, amb aspiració anem retirant el catèter amb el coàgul i el fiquem dintre de la funda i traiem el catèter i problema solucionat. Clar, això seria fantàstic. Bueno, tot funciona. Primer, això només ho fem en persones que tenen obstruccions greus, perquè si hi ha una obstrucció d'una artèria de petit calibre, van millor amb el tractament trombolític intravenós o inclús van millor amb rehabilitació i amb l'evolució natural de la malaltia. 2. Fantàstic si quan estem fent això no tenim ja un infart desenvolupat. Bé, el temps que dèiem. Tenim més temps aquí. Estem fent aquesta tècnica fins a 6-8 hores. Però, una altra vegada, no és el mateix el resultat si l'apliquem al cap de 8 hores que si el donem quan el malalt només han passat 2 hores o 3 hores. Clar, us imagineu la dificultat perquè un malalt que té un ictus arribi en tan poc temps a un hospital que tingui aquesta tecnologia i que tingui professionals preparats per fer això? És molt difícil. Però és el futur. I el futur està segur en desenvolupar sistemes dintre del món sanitari que ens permetin oferir aquest tractament l'abans possible, perquè la millora és enorme, és substancial. Això és el treball nostre que vam publicar al New England, que alguns de vosaltres sabreu, però que és la revista més important del món. Per tant, aquest treball d'investigació que vam fer entre els nostres hospitals, també n'hi ha altres grups que han fet el mateix treball, no hem sigut els únics, van sortir gairebé publicats tots a la mateixa hora, però us dona una idea de fins a quin punt estem canviant amb aquesta recerca el pronòstic dels malalts que han tingut un ictus. I aquí ho veieu una mica en números. El verd serien els malalts que, afortunadament, amb el tractament trombolític intravenós, o per les raons que sigui, per la seva evolució natural, perquè a vegades aquests coàguls també es poden desfer sols. No sempre requereix que hi hagi un medicament. El que passa és que la probabilitat que es desfagin sols és mínima. En verd tindríem els casos aquells que podrien haver millorat sense el tractament en trombectomia, amb el que fèiem fins ara. Tot el que veieu en groc és el que s'ha aconseguit de més. Però que ara ens queda tot el vermell. És a dir, si un està en el verd o en el groc, fantàstic, però me diré, i si a mi me toca el vermell, què? Doncs vol dir que quedarà vostè amb seqüeles, que necessitaran rehabilitació, parcialment dependent, etc. O sigui que encara tenim moltes coses a millorar. Per què passa això? Doncs fonamentalment passa perquè no arribem a temps, perquè quan estem tractant els malalts, molts d'ells ja tenen una àrea d'infart desenvolupada i per tant la seva millora és parcial. No és una millora completa que puguin arribar a una situació d'independència funcional als 3 mesos, com us poso aquí dalt.
Per als que sou directius del món de la salut o relacionats, que sapigueu que els estudis que s'estan publicant en aquest moment demostren que, a més de que s'incrementen els anys de qualitat de vida dels malalts, s'estalvien diners. O sigui que és una teràpia clarament beneficiosa. No és aquella de que per un any de qualitat de vida resulta que estic disposat a gastar-me 30.000 euros, perquè les coses en economia de la salut es valoren així, semblen molt crues, però bueno, un any de qualitat de vida de vostès val 30.000 euros. Si val 35.000, ja no val la pena tenir l'any de qualitat de vida. Bueno, això és així perquè tots paguem els nostres impostos i tots som conscients que si no poséssim un límit ens arruïnaríem, no? Però quan parlem d'un any de qualitat de vida, 30.000 euros. Bueno, aquí no solament incrementem 2 i pico, 2,5 els anys de qualitat de vida d'aquests malalts, sinó que a sobre ho fem estalviant diners. Perquè, clar, estem baixant la quantitat de malalts que queden greument dependents, que això suposa una despesa important. I estic acabant ja, Bé, l'altre problema que tenim és que no estem organitzats per donar aquest tractament. I després vostès probablement em preguntaran, bueno, i aquí a Andorra com estem? No estem organitzats, però és que no estem organitzats ni a Catalunya estem organitzats, perquè vostès poden veure que l'àrea metropolitana de Barcelona, on jo tinc el meu hospital i n'hi ha els altres hospitals que són capaços de fer aquest tipus de tractament, que seria la zona blava, se m'ha acabat el punter, estem tractant de l'ordre de 9,6, ho veieu aquí a Reference Center, 9,6 persones amb trombectomia per cada 100.000 habitants. Això vol dir que estem tractant aproximadament un 15% de les persones que tenen un ictus, que és un número que encara hauria de pujar com a mínim al doble, però bueno, que ja és important. Però és que a les àrees perifèriques de la zona metropolitana, la que veiem aquí en gris o en verd clar, i a la rosa, que seria la provincial, el número de malalts que es tracten és de 1,9. És a dir, que el sistema sanitari nostre en aquest moment no ens permet tractar els malalts que veritablement ho requereixen, malgrat que tenim a Catalunya un programa d'ictus que funciona molt bé i unes àrees molt ben definides amb hospitals de referència, que són els punts verds, o els hospitals comarcals amb telemedicina, que són els punts vermells. Bé, dues coses sobre la prevenció, perquè ara ja hem parlat del que és l'ictus agut. Imaginem-se que un malalt ha quedat bé. Si ha quedat malament, tindrà que entrar dintre d'un programa de rehabilitació. Si ha quedat bé, o si ha quedat mitjanament bé, i per tant vol viure molts anys, que és el que acostuma a passar, doncs que hem d'impedir que aquest malalt no tingui recurrències. Hi ha recurrències després d'un ictus? Sí, clar que hi ha recurrències. Es considera que hi ha aproximadament entre un 4 i un 11% cada any. Vol dir que en 5 anys podrien arribar fins al 50% de les persones a tenir recurrències. Evidentment, això és sense tractament. Avui en dia, gràcies a tot això que veieu aquí, les recurrències han baixat al 3%, o 2-3% anual. Per tant, l'hem reduït d'una manera molt important. Però què hem de fer? Hem d'intentar evitar no solament que no repeteixi l'ictus, sinó que no hi hagi un infart de miocardi, perquè estem parlant d'una malaltia molt semblant, que té els mateixos factors de risc. O hem d'evitar la mort d'origen vascular, una mort sobtada per un atac de cor o per una hemorràgia cerebral. Per tant, globalment, hem d'intentar evitar tota aquesta malaltia cardiovascular, cerebrovascular, que al final és la mateixa. Com es fa això? Doncs amb unes mesures de prevenció secundària. De la primària no en podem parlar, perquè ja hem parlat abans. Control de la pressió, de la diabetes, del tabaquisme, l'obesitat, la dislipèmia. Però què podem fer després? Controls dels factors de risc vascular, evidentment. Antitrombòtics, com l'aspirina o altres medicaments semblants. Anticoagulants, quan sabem que hi ha una arrítmia en el cor. Quan hi ha un estretxament de la caròtida, el que es fa és una operació de la caròtida per treure la placa que està obstruint l'artèria, o també es pot posar un stent aquí a la caròtida, i el tractament també, que en aquest moment estem fent d'una manera generalitzada, amb estatines, amb medicacions que donem per baixar el colesterol, però que s'ha demostrat que encara que el colesterol sigui normal, tenen un efecte important amb la prevenció
d'aquestes plaques de caròtide que es complicaven, que es trencaven i que sagnaven, fan que aquestes plaques siguin més estables i que això no succeeixi. I això és tot. Aquest és el meu hospital, que està a la muntanya, jo sempre dic que està a la muntanya, està molt malament comunicat, malauradament, però que té una vista meravellosa de tota Barcelona i del mar, i estic obert a totes les preguntes que em vulgueu fer. Gràcies, doctor Dávalos.